Avui s'ha celebrat l'acte de lliurament de Premis Respon.cat a la nau central de la Seu Vella de Lleida, en presència d'autoritats i representants del món empresarial. Els Premis Respon.cat pretenen fer un reconeixement a empreses que han assumit un compromís ferm envers la societat. Durant l'acte s'ha fet un reconeixement als 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible aprovats per Nacions Unides per aquest 2015-2030. Les empreses podem contribuir a posar fi a la pobresa i a la fam, en totes les seves formes i dimensions. Volem ajudar a totes les persones puguin desenvolupar el seu potencial amb dignitat i igualtat, en un medi ambient saludable. Les empreses estem decidides a protegir el planeta contra la degradació, impulsant el consum i la producció sostenibles i la gestió responsable dels recursos naturals. Volem donar suport a les mesures necessàries per fer front al canvi climàtic, de manera que es puguin satisfer les necessitats de les generacions presents i futures. Les empreses volem vetllar perquè totes les persones gaudeixin d'una vida pròspera i plena i perquè el progrés econòmic, social i tecnològic es produeixi en harmonia amb la natura. Les empreses podem contribuir a propiciar societats més pacífiques, justes i inclusives, que estiguin lliures de la por i la violència. El desenvolupament sostenible no és possible sense pau, ni la pau és possible sense el desenvolupament sostenible. Les empreses apostem per mobilitzar tots els mitjans necessaris per implementar l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible mitjançant una aliança mundial revitalitzada, basada en un esperit de major solidaritat mundial i centrada particularment en les necessitats dels més pobres i vulnerables, amb la col·laboració de tots els països, totes les parts interessades i totes les persones.